L'Andratx no ha tingut pietat del Solla aquesta temporada. A la primera volta va imposar-se per 2-6 a domicili i aquesta jornada li ha clavat un 7-0. Manresa obre el marcador i poc després Marc Esteve fa el 2-0 amb una volea. Minut 8 i l'Andratx ja ha resolt el partit. El tercer és d'Adri Garrido. El pitxitxi de tercera divisió acumula de 7 dianes i romp una ratxa de 5 jornades sense marcar. A l'inici de la represa, penal sobre l'Arcón. El porter encerta la trajectòria, però no pot evitar el gol de Saúl. Encara queden 3 dianes més. Saúl torna a aparèixer al 5-0. Ell és qui fa l'assistència a Flaquer, que només ha d'empènyer. El festival de Saúl continua. Internada per banda esquerra de Manresa i gol del 16 de l'Andratx, que acaba en doblet. Ben igual que Flaquer, que tanca el marcador amb el 7-0. Victòria del Constància en a Capellera per 0-2 contra l'Inter Manacor, que només ha sumat 3 dels darrers 21 punts disputats. El Constància va malbaratar un penal que atura Jaume Ferrer. El porter, però, no pot evitar el gol d'August Jaquinto en una rematada de cap a la sortida d'un corna. El 0-2 és de Toni González. Gol i final del partit. El Constància és a 4 punts del play-off. El Llosetense s'imposa per la mínima a domicili al Sant Jordi, ja descendit. Els de Nico López topen un parell de vegades amb Dima, fins que Xavi Bausà troba un forat per superar el porter ucraïnès. El Mercadal duia 7 partits sense perdre i va rompre la seva ratxa amb Magaluf, 1-0 contra el Platges. Al minut 49, l'àrbitre assenyala penal per mans de Simón. Dani Lozano executa des dels 11 metres i no falla. El Platges va jugar mitja hora amb un home manco per l'expulsió de Ramon Vigas, però els 3 punts queden a Mallorca. Bon ambient al municipal de Sant Antoni per veure el duel Pitius entre el Portmany i la penya Sant Jordi. Gianluca Baccarini, al minut 88, va donar el triomf als locals, que s'allunyen a 9 punts del descens, que precisament marca la penya Sant Jordi. La resta de la jornada ens deixa la victòria per la mínima del Santanyí contra la penya Independent, l'empat a 0 entre el Poblense i el Manacor, i l'1-1 entre el Binissalem i el Collerense.